als museus de Munic vinculada a l'EPOMA. Clar, us deia abans que... Espera't. Us deia abans que nosaltres ja fa molts anys que fem l'EPOMA a Arqueonet i cada any hem anat a alguns museus. I vam començar anant al Museu Arqueológico Nacional de Madrid, vam anar al Louvre, vam anar al British, vam anar a Berlín. És a dir, els grans museus ja els hem vist molt tots. Ens faltarien els Vaticans, que també estan pendents de poder-los fer. Però vaja, aquest any ens va agafar per veure un museu, uns museus també importants, com són en aquest cas els de Munic, que ara us presentaré. I en aquest cas, com habitualment fem amb els viatges de l'EPOMA, si bé és cert que al principi de tot, els primers anys, anàvem tots els professors del curs, al final vam restringir una mica l'acompanyament i en aquest cas farem les sortides, en aquest cas el doctor Carles Bonacasa, que s'encarregarà de la part clàssica del món grecoromà, i jo mateix que m'encarregaré de la part d'Egipte i de Pròxim Orient. És cert que hi ha museus que tenen una mica més de tot, perquè les col·leccions depèn de quins països, de quines èpoques, de quines ciutats han tingut més o menys sort i s'han pogut fer amb col·leccions més grans de segons quines temàtiques o més petites però de totes. Aleshores, en el cas de Munic, aquí veieu que hi ha 3 museus, 2 dels quals són clàssics i un que és el d'Egipte. I aquí ens faltaria, diguem-ne, el del Pròxim Orient. Però dintre mateix de la col·lecció del Pròxim Orient dintre de la col·lecció mateixa del Museu Egipci hi ha una col·lecció petitona del Pròxim Orient que ens permetrà una miqueta fer l'explicació de la temàtica oriental i mesopotàmica. La sortida, en aquest cas, dir-vos també que d'aquesta visita tenim inclòs, en el que seria el programa, tenim inclòs l'hotel, que també el teniu en el programa, l'hotel Wolf, un hotel que està molt bé a la zona, o similar, en aquest moment dependrà de les reserves, però hem triat aquest. Això el teniu inclòs amb el preu. El que no està inclòs són els vols. L'única cosa que, amb això dels vols, també us ho podem facilitar nosaltres. És a dir, si algú diu, hòstia, em fa molta mandra de buscar-lo, doncs us ho podeu buscar nosaltres com a agència que som i us ho podríem treure. Però ja veureu amb el detall del programa, quan veieu la part pràctica, que en els preus hi ha un preu determinat i en els serveis inclosos posa l'allotjament, les 3 nits d'allotjament amb esmorzar a l'hotel, això també està inclòs, els àpats no, però l'allotjament i l'esmorzar sí, i el que tampoc està inclòs són els vols. Però, com us dic, si algú els vol treure pel seu compte, per això que fem sempre amb aquest tipus de viatges, que algú vol anar uns dies abans i tornar uns dies després, doncs cap problema. O si algú se'ls vol treure estant els mateixos dies pel seu compte, doncs tampoc hi ha problema. Nosaltres sí que facilitarem en el moment que tinguem els vols que utilitzarem el doctor Carles Bonacasa i jo mateix, per si algú s'hi vol apuntar en els mateixos vols, però si no, és lliure d'agafar els que vulguin, sempre i quan, amb el programa que tingueu, estigueu a primera hora de la primera visita del primer dia allà. Això és com normalment sempre sortim el dia abans, la idea és començar les visites a la primera hora, a les 10 del matí del primer dia un cop estiguem allà. Per tant, mentre tingueu això present, els vols podeu agafar els horaris que vulgueu. Aleshores, el museu aquest que veiem és el Museu Estatal d'Antiguitats Egípcies. És un museu molt nou, també premiat per la seva arquitectura, i no només per l'arquitectura, que com veieu és bastant sòbria, és una cimentada i amb molts de vidres, però aquest aspecte pot ser una mica monolític extern, per dintre està molt ben dissenyat. Jo no hi he estat, també us ho reconec, en aquest cas no hi he estat, però tal com he vist les imatges i tal com veig les descripcions que s'han anat fent, doncs és un museu que està molt ben dissenyat per lo que seria un museu de concepte nou. No han tingut la voluntat de ser un magatzem de peces. Com tots els museus, aquest museu podria exhibir moltíssimes més peces de les que exhibeix, però el que ho ha fet és fent-ho donant més importància a la qualitat que no a la quantitat i, sobretot, molta importància a la distribució. És una distribució, com veieu, àmplia, les peces no estan amuntonegades, segueixen un discurs que després veureu des d'un punt de vista temàtic bastant curiós i en alguns casos bastant ortodox, però en alguns altres bastant curiós, i reuneixen no moltes peces, home, déu-n'hi-do, hi ha vora 2.000 peces, de les 8.000 o 8.000 i pico que tenen, però les que tenen prou espai i, a més, amb moltíssima il·luminació que fa que sigui un lloc realment agradable d'estar-s'hi i de veure les peces en bones condicions.
Els grups que nosaltres acostumem a viatjar, en tots els casos, ja sabeu, són entre 10 i 15, per tant, ens permetrà fer visites tranquil·lament perquè la zona és espaiosa. Doncs en aquest museu, ara ho he fet mentrestant perquè no ho havia fet abans, us he fet una mica de sinopsi de les sales o de les agrupacions de les peces. Veieu que hi ha diferents temàtiques, on és arte i forma, arte i tiempo, faraón, 5 mil·lennis, creença en el més enllà, religió i Egipte a Roma. Per tant, són més que una secció cronològica, com poden tenir altres museus, on disposen totes les peces cronològicament en lloc de temàticament. En aquest cas, dintre de les seccions temàtiques sí que n'hi ha una que és cronològica, però fixeu-vos que hi ha d'altres que tracten els aspectes des d'una òptica diferent. Per exemple, les dues primeres, arte i forma i arte i tiempo, és un concepte nou, és un concepte més estètic, original d'aquest museu, que no trobarem en cap altre. Després hi ha l'espai del faraó, l'espai històric, l'espai de la religió del més enllà i un espai específic dedicat al món romà, del qual tenen bastantes i importants peces de l'època grecoromana, bastants importants peces en aquest museu. Per tant, els museus, en aquest cas d'Egipte o del Pròxim Orient o en general, es poden veure de moltes maneres diferents, però sempre és agradable i sempre és més distret donar-los un enfoc una mica diferent per poder no sempre repetir el mateix discurs, sobretot des d'un punt de vista del professor que expliquem. Si només es veu la imatge de la presentació, què vol dir? No esteu veient res? No, està la primera imatge només. Espera, ens torna a sortir un segon. A veure. Ara? Ara sí. Perfecte. A veure... Doncs, com us deia, clar, des del punt de vista del professor i també de vosaltres que veniu i moltes vegades veniu a diferents museus si sou els mateixos, si sempre expliquéssim el mateix discurs una vegada i una altra, per molt que canviïn les peces, doncs al final ja és repetitiu, no? Òbviament no podem inventar-nos coses ni canviar la història, però si el museu te permet donar un gir i veure coses des d'un altre punt de vista, doncs sempre és innovador i més agradable d'explicar i d'escoltar coses diferents o com a mínim que te les facin veure des d'un punt de vista diferent. Doncs, amb aquest museu, amb aquesta nova distribució, amb aquesta nova filosofia que han dut a terme, doncs ens permetrà veure algunes peces originals. No és un museu que tingui les grans peces més importants del món, però té unes peces molt importants que val la pena destacar. Hi ha algunes icones que són bastant importants de destacar. I que, en tot cas, millor que no tingui les peces més importants, perquè, si no, sempre queden aquestes... Estem 3/4 d'hora explicant unes peces determinades i deixem les altres, que també són importants, de banda. Per tant, aquí, en aquest viatge, també amb el tema dels museus clàssics, també passarà una mica igual, ara us ho explicaré. Hi haurà peces molt importants, però també hi ha moltes peces que en un altre museu on hi haguessin les peces importants, aquestes passarien desapercebudes. Per tant, estem donant prioritat a peces, no dic de segona, però que al costat de peces molt més importants potser passarien per alt. I és important, doncs, això, fixar-nos també en aquelles peces que potser per acumulació o perquè no han tingut temps d'explicar, doncs ens passen per alt i en canvi aquí les podem veure amb més calma. Doncs, primer hi ha un bon mapa molt extens, molt gran i que ens permetrà fer una cosa que és important també. Jo trobo que a vegades, mira que a Egipte s'ha parlat del dret i del revés i de dalt i de baix, però mai jo crec que s'ha portat o es parla prou de la importància geogràfica d'Egipte. I no només de la importància geogràfica, que podem pensar en la crescuda del Nil, que també, però sobretot de la ubicació geogràfica de les ciutats, de les antigues ciutats, de la distribució administrativa, de com estan distribuïts els noms, de com estava distribuït administrativament Egipte. Amb un mapa d'aquestes característiques enorme, amb la ubicació de totes les ciutats, dels monuments i dels noms, no només podrem conèixer la geografia simbòlica i la geografia física d'Egipte, sinó que podrem conèixer també una geografia administrativa que, en el fons, nosaltres ens enlluernem amb els monuments, que és normal, però, en el fons, la gran riquesa d'Egipte és la capacitat administrativa que van tenir de gestionar tots els seus recursos i amb aquests recursos fer tot el que en van fer. Sense una gran administració, Egipte no hauria sigut mai la gran civilització que va ser. Per tant, ens atindrem una estona en aquest mapa per poder explicar amb una mica més de detall del que habitualment es fa aquest sistema administratiu tan important que hi havia a Egipte. Per altra banda, aquí veieu, he suposat algunes fotos generals, algunes fotos generals de les sales i algunes fotos també en detall d'algunes peces que veurem.
us deia, home, no és una acumulació de peces, no, però sí que, òbviament, en tenen moltes i també les volen exposar. Però fixeu-vos en la museística. No només amb l'espai, amb la llum, amb la grandiositat de l'entorn, també amb l'ambientació, amb aquestes que tenen més llum perquè són peces més, diguem-ne, de temples, o aquestes més ombrívoles, que són peces de tombes, però també fixeu-vos que totes aquestes mobles d'aquí són pantalles tàctils, són pantalles que et permeten interactuar. I això és el que tenen els museus, avui en dia els museus nous, una capacitat de cridar l'atenció de la gent no només per l'objecte, sinó també per la capacitat d'aprendre a través d'aquestes tecnologies i de totes aquestes facilitats que ens donen, de poder clicar aquí, ampliar, veure, obtenir més informació. Aquí, una vegada hagin fet la visita, us podeu quedar l'estona que vulgueu ampliant tota la informació que tingueu. Per tant, aquest museu és un museu molt xulo en aquest sentit. Té molta capacitat també d'interactuar amb l'espectador més enllà de visualitzar només les peces que ja estan exposades. Com a peces destacades, clar, potser vosaltres no ho sabíeu, però sempre es diu que de Khufu, del constructor de la Gran Piràmide, només hi ha una petita peça així que hi ha al Museu del Caire, i en realitat no. En realitat tenim aquest cap, que aquí us he maximitzat molt, però és un cap molt petitet, però també és un cap de Khufu, o això diuen. Per tant, tindrem l'ocasió de veure una altra peça que segurament molts no sabíem que existia, que és un segon cap, una segona imatge del faraó Khufu, de la Gran Piràmide. També tenim imatges icòniques, com aquesta d'aquí, on veiem la imatge d'un faraó doblat amb la imatge de jove, la imatge de vell, cosa poc habitual, que també tindrem ocasió d'explicar el perquè d'aquesta imatge. Ja us dic, són imatges que potser no les heu vistes mai i potser tampoc les veuríeu mai si no anéssiu en aquest museu, perquè tampoc no acostumen a figurar massa en catàlegs ni en moltes exposicions, però són realment importants perquè et donen què parlar d'aspectes que normalment amb les grans peces no parles, d'aspectes més simbòlics, d'aspectes que van més enllà de l'estètica, pròpiament dita. Des del punt de vista del Regne Antic, també, com a molts museus egipcis, tindrem parets senceres, fragments de parets senceres d'escenes de les mastabes, que ens permetrà també parlar una mica no només dels costums funeraris, sinó també de les ofrenes, de tot el món del més enllà, de les preparacions d'aquestes ofrenes, de la casta sacerdotal, de com els vius vivien gràcies al culte als morts, perquè tota aquesta gentada que veieu aquí, que en el fons era la gent que era la gent viva, que feia les ofrenes, aquesta gent vivia dels morts, vivia de fer tots els sacrificis diaris o setmanals o anuals amb els morts. Per tant, el que us dic, en aquest cas, jo el que voldria fer en aquesta visita és no tant explicar la història d'Egipte, que farem 5 cèntims, però ja ho coneixem tots, sinó explicar coses d'aquest tipus. No què hi ha al darrere de les imatges que veiem, més enllà que ens agradin, que no ens agradin, que estiguin més ben conservades, sinó no explicar el que s'explica sempre, sinó explicar què hi ha al darrere. Si aquesta gent està treballant aquí, qui era aquesta gent? Com és que treballaven aquí? Era aquest el seu modus de vida? Es guanyaven així la vida? És una imatge simbòlica? És una imatge real? Totes aquestes coses que van una mica més enllà de la simple observació de la imatge. També veurem escenes molt... Òbviament, la majoria d'escenes, com sabeu, d'un museu egipci o són funeràries o són cultiques. En aquest cas tindrem les típiques imatges de parelles, en aquest cas del Regne Nou, de la sala del món funerari. També parlarem de les relacions també homes-dona, de la relació d'igualtat o no igualtat, del perquè del paper de la dona que podia tenir a la casa respecte al de l'home, etc. Intentarem, com diu aquell, posar una mica de llum a la foscor. I també hi ha algunes imatges, fixeu-vos que aquesta m'agrada molt, aquesta posada en escena, perquè és molt simple. Jo us dic, no és el millor museu del món d'egiptologia, el de Múnich, ni té la millor quantitat de peces, o la quantitat de peces més gran, però amb una simple peça de Akhenaton, que és hipersignificativa, que és aquest fragment de rostre, i amb uns quants talatats, te fa perfectament la idea del món de Marna. Sembla que estigui realment en un palau de Marna. Amb una mica d'imaginació, simplement amb un muntatge molt senzill, i ja et dona peu a parlar de tot aquest món amarnià, i jo trobo que és això, la senzillesa expositiva és molt important en aquest museu. Està molt ben dissenyat i molt ben pensat. No cal que tampoc estigui, per exemple, tots aquests rectangles plens de dibuixos quan no són reals, quan no tenim la peça real, sinó simplement aquesta petita il·lustració que és un mur i omplir-lo amb les peces reals. Jo trobo que això és d'una senzillesa però d'una efectivitat molt bona. I la imatge de Akhenaton, fixeu-vos a més amb el detall, col·locada en una alçada
que seria l'alçada real amb la que estaria col·locat aquest colós, per permetre veure la perspectiva real que tindria la gent en veure el colós d'Akhenaton, també és un detall que demostra que això està molt ben estudiat. Com us deia, també hi ha una gran part dedicada al món grecoromà, i en aquest cas hi ha imatges de totes les tipologies, des de l'arribada dels grecs, amb les típiques imatges dels déus grecs, però també d'aquesta hibridació de la cultura grega amb la cultura egípcia, tant de la versió grega com també de la versió romana. Aquí teniu els faraons Ptolemeus, però aquí teniu una figura emblemàtica també d'aquest museu, que és la figura d'Antino, el favorit d'Adrià, que normalment aquestes peces no acostumen a estar fora. La majoria d'aquestes peces estan a Itàlia i no acostumen a trobar-se fora. De fet, no sé si és l'única peça d'Antino que es troba fora d'Itàlia. Aquest va ser el favorit d'Adrià, el seu amant preferit. Tenim aquí representat. O també, per exemple, aquestes estàtues que ens porten des de l'època ja grega, romana, fins a l'època cristiana, que ens empalma no només amb el cristianisme a Egipte, sinó també amb la transmissió de la llengua egípcia a través de la litúrgia cristiana amb el copte. Per tant, podem parlar aquí no només de la història, de l'art, sinó també de la transmissió del llenguatge. I també tenim un obelisc, en aquest cas pertanyent a aquesta època romana, el de Titus Sixtus Africanus, que està col·locat aquí com a màxim exponent també una mica de la presència romana a Egipte. Des del punt de vista oriental, us dic, no hi ha tanta cosa, evidentment, com a Egipte, perquè per això es diu Museu Egipci, però sí que dintre de la col·lecció hi ha alguns relleus, alguns ortostats dels palaus d'Assiris, que ens permetran també, en aquest cas amb més ajuda per part meva, de làmines i de dossiers, perquè us feu una mica la idea d'aquests fantàstics relleus assiris de genis alats, que no només identificarem i ubicarem amb el seu lloc original, sinó que també explicarem la simbologia de cada un d'ells. En tenim diversos, al igual que també tenim alguna representació de la famosa porta d'Ishtar o del conjunt de la cultura babilònica, poques, ja us dic, però com a mínim també ens permetrà omplir una miqueta la temàtica pròxima oriental. D'altra banda, això en quant al museu egipci, això ho farem el primer dia. El primer dia al matí ens dedicarem a visitar aquest museu egipci amb calma, ja us dic, amb el temps lliure que després calgui, i després de dinar tindrem temps lliure. Qui vulgui es podrà quedar igualment al museu o visitar la ciutat o fer el que sigui. I després, l'endemà, que serà, això seria dissabte i diumenge, el 27 sortim, el 28 seria la visita i el 29, que seria dissabte, exacte, faríem la visita als dos museus, en aquest cas acompanyats del guiatge del doctor Bonacassa, dels dos museus del món clàssic que estan situats en aquesta plaça reial, fantàstic, amb aquesta gran porta d'entrada, i que dona pas en aquests dos museus, que són el Museu d'Antiguitats Clàssiques i el Museu d'Escultura Clàssica, un davant de l'altre. Per tant, serà al matí veure un, a la tarda veure un altre, i així ens tindrem el dia complet visitant aquests dos museus. El primer que tenim aquí seria el Museu d'Antiguitats Clàssiques. El Museu d'Antiguitats Clàssiques, tots dos són edificis que es confonen perquè són edificis d'estil neoclàssic, però vaja, aquest ja us dic jo que és el Museu d'Antiguitats Clàssiques i per aquí el que farem serà visitar des de l'època de la cultura ciclàdica, de la cultura grega antiga, de la cultura de les Cíclades, fins a la cultura ja clàssica dels vasos atenienses, més vasos atenencs, escultura etrusca i després hi ha elements de bronze, de vidre, de terracota i de joieria del món grecoromà, però especialment romà. Aquest museu és important per una cosa que us deia abans. Si bé us deia que en el Museu Egipci no hi haurà les grans peces més famoses i més icòniques del món, aquí tampoc, o com a mínim, no de les més icòniques, o com a mínim algunes que ja podem haver vist en altres llocs. L'important d'aquest museu és que aquest museu agrupa el que s'anomenen les arts menors. Les arts menors són totes aquestes que veieu aquí. Arts que ni són ni arquitectura ni escultura, és a dir, per això, bronzes, art de petita dimensió, no? Bronzes, vidre, joieria, terracotes i, en aquest cas, ceràmica grega. Per tant, dintre d'aquest títol d'arts menors, trobem autèntiques obres d'art fantàstiques. És a dir, el títol no ha de portar a menysprear la qualitat d'aquestes obres,
sinó que simplement nosaltres sempre ens deixem enlluernar per les grans estàtues i per les grans arquitectures i a vegades deixem una mica de banda aquestes petites obres d'art que són que configuren, per altra banda, també una mica la vida més quotidiana. Són les peces que estarien a les cases de la gent, en alguns casos també amb els temples o tombes, però que també serien d'ús quotidià. Per tant, és un museu dedicat bàsicament a això. Dintre de la ceràmica grega, òbviament, hi haurà imatges molt famoses, molt conegudes, que potser haurem vist en altres museus, però són autèntiques meravelles. I després, dintre d'aquesta amalgama de petites obres d'art, veurem coses que normalment, com us deia, en grans museus això quedaria en un segon terme al davant, per exemple, dels marbres del Partenó o de qualsevol d'aquestes grans obres que tenim representades. Doncs en aquest cas serà una oportunitat per veure i fixar-nos i entrar en detall, de la mà del doctor Carles Bonacasa, de totes aquestes arts menors que, com us dic, són autèntiques filigranes. I després de dinar, creuarem la plaça i anirem cap a l'altre museu, també amb el Carles Bonacasa, on ens explicarem aquí, sí que ja serà, aquí veieu el plànol, que és més quadrangular, on se situen les principals obres d'escultura. És la gliptotec. La gliptotec és una paraula formada per dues paraules que significa això, magatzem d'escultures, bàsicament. Aleshores, aquí veurem també una evolució des dels primers models d'escultures de les corons i les cures gregues fins a l'època clàssica, fins després també a l'època romana. Per tant, serà un repàs, en aquest cas, si el primer museu era un museu de petites obres d'arts menors, aquest sí que seria les grans escultures des del principi de l'època preclàssica fins a l'època ja romana. Veurem una mica de representació. Fixeu-vos que també passa una mica el mateix. Hi ha moltes peces, però també la distribució de les peces en aquest museu és bastant generosa en el sentit que estan molt espaiades i no se solapen i permet veure perfectament bé les característiques de cada una. Veurem peces originals d'època grega, veurem peces originals d'època romana també, totes aquestes són d'època grega, algunes molt famoses o còpies molt famoses, i després veurem tota una col·lecció de peces d'època romana, tant d'emperadors com de bustos, la majoria de bustos o de caps de nobles i també d'emperadors, sarcòfags, relleus, etc. Aquesta seria potser la peça la sala més important, amb retrats tan espectaculars com aquests que veieu aquí, que fàcilment el doctor Carles Bonacasa us reconeixerà a l'instant de cada un d'ells qui són. Això ja li deixo a la seva elecció. També hi ha alguns mosaics que també faran el deleit del doctor Carles Bonacasa, que us explicarà amb gran entusiasme. I, per tant, en aquest dia farem una visita a tot el món clàssic, tant des de les petites peces que podríem trobar a les cases particulars de la gent, com a les grans estàtues que podíem presidir des de fòrums fins a patis de les cases nobles. I res, l'endemà ja agafarem el vol, cada vol que hagi triat, i ens en tornarem cap a Barcelona. Això seria l'excursió o la sortida característica que fem de l'Epoma i que, com dèiem, també en el cas de les dates estem subjectes una mica al mateix. De moment hem posat aquestes dates que com a mínim és una mica més enllà en el temps, és a finals de maig. Esperem a veure si es pot confirmar i en tot cas...